allà també hi som per arribar a tu. Ràdio Arenys, la primera en entreteniment. Els dimarts a les 9 de la nit. Nou dones s'entesten a trobar la perfecció que saben que no tenen a Imperfectes. Un magazín caòtic com totes elles, en què descobriràs tot el que et cal per sobreviure en aquest món en què la pressió social per ser perfectes pot sobrepassar-nos en qualsevol moment. Imperfectes. Cada dimarts a les 9 de la nit a Ràdio Arenys. Voldria poder-te estimar sense odiar-te algun dia. Voldria saber regalar-te tot l'amor del món. No sé tan de xec, que és el tipus perfecte, tot un figurín. Les persones imperfectes ordinàries sempre escullen persones igualment imperfectes com amigues. Haruki Murakami. Imperfectes. Voldria saber acompanyar-te quan ve la tristor. Tenir sempre a punt la paraula justa, les ganes de mambo, dos passos de rumba. Voldria ser tal com a tot molaria que fos. Però sóc com sóc, un mar ple de dubtes, la lluna pensada d'un fil. Tu ets com ets, lo solet que il·lumina el meu cor quan arriba la nit. Fins al meu pit. Tots tan imperfectes. Bona nit, un dimarts més estem aquí, les imperfectes. Avui són les, ara mateix, les 9.07, o sigui que comencem una miqueta tard, però portem un programa ple de continguts avui, que a vegades a nosaltres ens costa, però avui anem superorganitzades. Va, comencem saludant a les altres imperfectes que tinc per aquí al meu costat. Bona nit, Esther Comí. Bona nit. Marta Manzans. Olix. Olix, molt bé. Veig que estem aplicant les coses que us explico de gent jove. Així m'agrada. Que el meu fill diu, d'aquestes coses no. Algunes diu, ni idea. No les sabia. Massa jove. Potser és massa jove, perquè ara, si no, podríem dir que jo llavors soc boomer, ja. O sigui que no anirem. Va, i per últim, l'última imperfecta que tinc per aquí, Cris. Bona nit. Bona nit. Bona nit, molt bé! A veure, primer de tot, heu aplicat aquestes coses que us vaig explicar la setmana passada, el PEC, el Sirvió... No, jo sí que li vaig dir que tot s'acabava més H, i li deien al meu fill i es fotia a riure. I diu, bueno, que sàpigues que es porta això ara. Jo us vaig dir que l'altre dia que vaig parlar, bueno, amb la Marta del Castillo, que avui no... Veieu que la veu de la persona canvia, eh? La Marta té una veu més maca que la meva. Però l'altre dia parlant amb ella em va dir, bueno, ja ho he ficat en pràctica. Quan vaig arribar a casa, els vaig dir als meus fills, pec, i dic, i què et van dir? Diu, es van ficar a riure i em van dir, t'ho expliquen la Mimi, no? O sigui que ja van detectar que això no havia sortit només de la Marta. Però bueno, aquí estem un dimarts més. Les imperfectes us acompanyarem de les 9 fins les 10 del vespre. I us explicarem una miqueta, doncs, què farem avui, a veure, com... Avui estrenem una secció. Quina secció estrenem? Mira, durant aquestes tres temporades hem fet Arenyencs pel món. Què fèiem? Entrevistàvem a gent d'Arenys que estava vivint fora. Però aquest any vam voler iniciar al revés. Arenyencs del món, gent de fora que ha vingut a viure a Arenys. Mm-hmm. I em fa certa... Bueno, em fa molta il·lusió que la primera persona que estiguem, que entrevistem... Perdona, és la segona? La segona? La dama. Sí. Doncs que la segona persona... La primera, bueno, que entrevistem el 2024. Exacte. És l'Anne-Sophie Nilsson, molt coneguda, millor coneguda com la Sophie. Molt bé, doncs quan comencem la secció la saludarem, però ja us podem dir, i els que ens esteu veient ja ho sabeu, que la tenim aquí amb nosaltres al nostre estudi. I després, què més tenim? A veure, imperfectes, què més tenim avui? Tenim dues coses a tractar, no? Data senyalada, no? Perquè crec que és avui mateix, que TV3 fa 40 anys. Mare meva. I llavors crec que això dona per molt, eh? Tenim moltes coses a comentar i a parlar. Molt bé, ho parlarem perquè al final vosaltres sí que ho vau viure en directe, suposo, la primera emissió de TV3. Exacte. Sabeu que jo no. Encara faltaven 14 anys perquè jo nasqués, per tant, doncs, veurem què tal. T'ho explicarem. Molt bé, doncs també tenim una altra cosa que després us preguntaré, perquè avui és el Dia Mundial de la Croqueta. Correcte. Per tant, us preguntaré
si en feu, si les compreu fetes, com les feu, quins gustos. Així que aneu pensant a veure aquestes preguntes. Acabarem el programa amb gana per anar a sopar. Això sí. I els oients també tindran gana. I res, doncs tot això us acompanyarem fins les 10 del vespre a les Imperfectes. Ja sabeu que ens podeu seguir doncs, per les xarxes socials, YouTube, Twitch, tot a Facebook. Vull dir, ja sabeu que tenim 1000 plataformes i que també doncs, podeu trucar al 93-795-7912 per si voleu doncs, participar al programa. Ja sabeu que ens encanta, o si no, pels comentaris doncs, del Facebook també us anirem responent. I res més, fiquem una mica de musiqueta i comencem la nova secció del 2024. Ara només queden paraules que marxen tant i com un dia van arribar. Si tu ja no m'estimes, vine i digue-m'ho a la cara. Si tot era mentida... Imperfectes, cada dimarts, de 9 a 10, a Ràdio Arenys. Es queden paraules que marxen tant i com un dia van arribar. Si tu ja no m'estimes, vine i digue-m'ho a la cara. Si tot era mentida, doncs per què ha de durar? De tot el que em vas prometre, només queden paraules que marxen tant i com un dia van arribar. Molt bé, Esther, doncs va, comencem. Secció. Doncs comença la secció Aranyenc del món i com a convidada tenim l'Anne-Sophie Nilsson, més coneguda Arenys, que tothom la coneix, la Sophie. Bona nit, Sophie. Hola, bona nit. Bueno, doncs... és un plaer estar aquí altra vegada. Feia dies que no havia vingut ara. Sí, de fet, quan vam contactar, vull dir, de seguida em va dir que sí, no va haver-hi cap mena de problema. Sí que és cert que vam dir les 9 del matí i les 9 de la nit. Bueno, és que a les 9 i 10, clar, dic, bueno, jo a les 9 i 10 a la ràdio no, ho sento molt al matí. En fi. No, molt bé. Sophie, ens agradaria saber quants anys fa que estàs visquent a Arenys. Bueno, serà fixa de l'any 70. Però la primera vegada que vaig venir, l'any 64. Arenys? Arenys, sí. Llavors estiuejaves? No. Vaig venir, mon pare anava a inaugurar una fàbrica de cervesa a Breda i nosaltres vam venir d'Estocolmo fins a Barcelona. De Barcelona vaig anar a Madrid, vaig tornar a Barcelona i llavors vam saber que la casa, que no s'esperava perquè teníem una casa allà a Breda, al costat de la fàbrica, no estava acabada i vam parar a Colom de Caldetes. Vam estar allà un mes i la meva mare va buscar un hotel, ja havíem anat amunt i avall, i llavors vam trobar un pis aquí a Arenys. I primer vam viure a la Riera, allà on és el que venen coses, accessoris de mòbil, aquí baix de tota la Riera. Sí. Ah, sí. I després vam anar a viure a carrer La Parera 29. I a setembre vam anar-hi a viure a Breda, que ja inauguram la casa. I, bueno, circumstàncies de la vida, meu pare tenia que estar un contracte per 2 anys, i el segon any, meva mare mora amb una injecció de penicilina i a nosaltres, doncs, jo ja havia conegut a mon marit, que era d'Arenys, ja els havíem conegut i, bueno, feia molta vida a Arenys, eh? Venia, tenia cotxe, pujava, baixava d'Arenys a Breda. I després vam anar a Madrid. Doncs és una altra història. A Madrid però... ja vas anar amb el teu home? No, amb el pare. No, amb el teu pare. Pare. Llavors vau anar un altre cop, vau tornar cap a Madrid. Sí, a Madrid, sí. I després d'allà vaig anar a parar a Suècia i vaig acabar uns estudis d'alta costura, disseny i moda i haute couture i diverses coses més que no ve del cas i vaig tornar als 70 per casar-me. Ah, 7 anys de nuvis. 7 anys de nuvis, separats. Per una sueca. I jo a Suècia, jo a Madrid o ell aquí. Clar, separats. Clar, sí, que no us... 7 anys jo... sense veure-us. No, ja venia. Jo anava. Tothom deia, vas sola? Dic, sí. Semblava que anava a final del món. Bueno, clar, a Suècia... Molt... I gent... jove. No, clar, 17 i 18 anys tenia. I la gent aquí se les assombrava, la meva sogra. Mare de Déu, que aquesta nana va sola pel món. Clar, la gent anava un cop a la Barcelona a l'any o cada 10 anys. Exacte, a Barcelona. Jo m'anava a l'altre costat del món. Però saps què passa, Sophie? Que tu amb aquest impàs, tu ja havies viatjat molt i això, vulguis o no, una persona que ha viatjat, no li fa tanta por com si... No, clar, evidentment, però clar... Però era molt joveneta, eh? Sí, sí, sí. Ja anava... Mira, meu home, quan feia l'Emili, ja vaig anar 10 vegades des de Madrid. A veure'l, 10 vegades.
Valia 100 pessetes. Però anaves sí. Des d'on? Des de Suècia? No, de Madrid. De Madrid? Sí. I des de Barcelona també havia anat a veure-la quan feia l'Emili, al Circ 14. Tota una aventura. Ja un any vaig anar-hi per a veure'l. Quan arribo a l'aeroport, em trobo un cantant molt famós dels Mustangs, el Santi. I bueno, va ser una mica així, que no sé què, d'on vas, d'on vienes. I vaig a veure el meu nòvio. I dice, oi, noia, xica, déjalo estar, que no sé què, no sé quan. Llavors entrava un home a l'aeroport i diu, què fas aquí? Dic, vinga, vinc a veure't. Ell també se pensava, jo vaig anar de sorpresa, ell no sabia que venia. Vale. I ell venia de sorpresa per anar a veure'n a mi. Així ens vam croar en l'aeroport. Pues vaya casualitat. Va ser molt bo, molt bo, molt bé. Perquè bueno, a més, Sofia, ara estic pensant en aquella època, vas arribar a una època que no es veia tant aquí les dones rosses, altes... Bueno, alta. Bueno. Jo llavors era alta, ara clar, ja no sóc alta. Bueno, ho eres. Jo me recordo, la meva sogra m'hi mirava, perquè clar, jo diria, vaig anar moderna. Duia uns texans de Lee, que m'encantava, que un amic de la classe m'ha donat, trencat el genoll, i deia a Sofia que no pot trencat comprar... Trencat el genoll, aquella sí, època. Sí, 64. I la meva sogra li deia, Carlos, i Sofia no pot comprar-se pantalons sencers, que ha d'anar d'estripats? Sí. Imagina't si... I clar, la gent mirava. Ja era una de les primeres estrangeres que van venir. Després van vindre totes les daneses, també, com el Skibi, l'agència, doncs va portar moltes noies, i ja tinc almenys 6 amigues que ens han casat en catalans d'aquí, sueques, i jo era l'única en aquell moment. Després tenim un vi, que Mariano Torell, de les Rajoles, ell també es va casar amb una sueca, que després érem amigues. Però suecs ara sí que estan venint, molt curiosament. Tinc diversos amics nous que han vingut a Caldetes, a Canet i cap a Sant Iscle. Ha sigut molt curiós això. I Sofia, quan tu vas, la primera vegada que vas venir, va costar, clar, tu l'idioma no l'entenies, us va costar molt aprendre. Jo com parlava anglès, exacte. Molt home no parlava anglès, i aquí molt poca gent parlava anglès, molt poca gent. I llavors, clar, tinguem un o dos idiomes, és més fàcil aprendre un altre. Vale. I jo vaig anar a xapurriar en castellà i, bueno, feia faltes. Però jo, com no, he sigut molt atrevida tota la vida, no? Tant se m'adona si me feia una equivocació o no, és igual. I, bueno, i al cap de 5 mesos jo començava a parlar català ja. I la captava, sí. Sí. Bueno, també això, a part de saber tants idiomes, Sofi, has tingut unes feines superxules, per bueno, per mi, eh? Bueno, la persona que sap idiomes. Això m'ha donat molta facilitat per tindre per tenir feines divertides. Vaig estar quasi 10 anys d'intèrpret als jutjats i jo tenia allò a la botiga de comestibles i amb menjars. I, ja me'n recordo. Bueno, els pollastres meus, encara n'hi ha gent que diu els teus pollastres no té preu. Jo venia a comprar. Sí. I després de croissants. Sí, vam fer de tot. I llavors me trucaven a casa dient, el jutjat número 3, si pot venir ara. Doncs mira, agafava la bata de la botiga, vestia, arreglava, cofava la carpeta i cap als jutjats. I llavors n'hi havia de tota mena de coses que havia passat amb daneses, amb sueques, amb ingleses, a Calella principalment. A l'estiu tenia molta feina. I dic, ho sento molt que me'n vaig a treballar. Però jo no estàs treballant. Dic, no, vaig d'executiva ara. I llavors me canviava, anava cap als jutjats. I de després... botiguera a intèrpret judicial. Sí, judicial. I llavors d'allà també vaig conèixer gent en fires i llavors estava per diverses cases. Gent de forn, de llavors havia estat en molts pel·lícules molt importants internacionalment. Havia fet diverses fires de look a Barcelona, a Madrid també. I, bueno, mica a mica d'allà també vaig conèixer gent dintre els karaokes, vídeos que he fet, anuncis de Danone, de Pizza Hut,
bueno, ple de coses, d'olis, i bueno, aquest m'encantava, això sí que era. Però és clar, després, al tindre la botiga, la família, si me trucava per fer un càsting a Barcelona, segon com és, ja tenia feina, vivíem uns sogres amb mi, més a més, eh? Que vull dir, tenia dos criatures, la botiga, sí, sí, jo et donava per tot, eh? Jo me donava per tot, jo donava per tot. I molt bé, molt bé, molt bé. Però sí que és cert que vull que expliquis aquesta anècdota que m'has explicat de la Casa Real. Sí, això. Bueno, ara perquè està molt al dia el que ha passat. Bueno, ha sigut perquè també feia guia turística per a la Tea Tours aquí a la Riera i, bueno, també feia ple de visites de gent de Suècia, incentius, que llavors les empreses premiaven els treballadors perquè poguéssim anar a veure, doncs, feia Barcelona, fèiem Girona, Toulouse, fèiem Andorra, donàvem voltes, bueno, molt bé, molt bé. I un dels viatges que vaig fer-hi, doncs, a França, doncs, al castell de la reina, bueno, era el castell del príncep Henri de Montpessant. I llavors, mira, aquelles coses, jo vaig dir, bueno, que teniu feina aquí? Diu, home, el que vulgui. Diu, sí, sí, què sap fer? Dic, home, jo sap fer una mica de tot, jo posar-me les 5 estrelles allà, i diu, bueno, i diu, bueno, doncs, sap cuinar? Dic, sí, home, sí, a casa meva sí que li agrada el menjar que faig. I, bueno, em diu, bueno, dic, una mica de tot. Bueno, diu, apunta-s'hi aquí el nom i no sé què, no sé quant. I així va ser. I al cap de 2 dies més tard, me truquen, diu, i jo tenia tot l'autobús ple de danesos. Teníem, era tot un viatge de danesos, 42 persones. I li dic al xòfer, para. Diu, perquè tinc una trucada, important. I diu, aquí a la Casa Real, diu, jo soc la secretària del príncep Henri de Montpessant, i un moment, i me surt a l'autobús i tanco la porta, i allà els 42 danesos mirant-me a mi, esperant, mirant a veure què passava. I diu, bueno, doncs, mira, he parlat amb el príncep, està a Tailàndia ara, però li ha encantat la novedat, que estarà interessada. Dic, sí, sí, sí. I acabo de... Vaig arribar un dissabte a casa i el dissabte, el dilluns al matí, no, el dilluns al matí ja me truquen i diu, bueno, diu, la reina del príncep arribarà el dijous. I diu, així que vol que me'n vagi? I diu, sí, sí. El demà, ja el dimarts, ja vaig fer. Agafat tot el cotxe, vaig empaquetar tot el que volia, sobretot ganivets, 2 llibres de cuina, un de suec, un de català. I la família i tot, què? Vaig deixar la família. Aquí us quedeu, me'n vaig. Aquí me'n vaig. Amb home, dic, mira, aquí és la rentadora, aquí pretes aquí, aquí pretes allà, això fas aquí, aquesta renta vaixelles, i me'n vaig marxar. I vaig estar fora 2 setmanes. Ostres, que bo! Bueno, i llavors, clar, em va agafar pànic, eh? Les coses com són, clar, arribes en aquell castell, que és una preciositat, bueno, l'entorn magnífic, però clar, jo vaig preparar un sopar perquè arribaven al vespre, venia amb tren des de París, i jo havia preparat. Podies fer el que tu volguessis o et deien ells? Jo havia, no, jo havia preparat, i bueno... I ve un cotxe, ve un altre cotxe, ve un altre cotxe, i a més surten 4 guardaespatlles franceses, 4 danesos, la reina, el príncep, el gos, la dama d'honor, un amic que era un capellà. Bueno, tot aquell impacte, bueno... En fi, resumides comptes que van sopar, tot va sortir estupendament. Jo tinc vaig conèixer un noi allà, que és el majordom, i una altra amiga meva, que ella, vam ser molt amigues, però al principi va ser molt dur, perquè jo francès no sabia gaire. I aquest català mig xapurriant fent-me francesat, ja me van entendre allà, ja me van entendre, però jo vaig posar-me en un lloc, saps? Al principi. Però el majordom volia traspassar una mica la seva feina a mi i va dir, diu, ara hem fet el sopar. Diu, tens que saber, Sofia, que és la cuinera que posa l'esmorzar al dematí. I me va fer començar a posar la taula. Clar, érem per 5 persones.
i aquí tenia que venir això, aquí la campana d'aquesta. Vaig agafar un paper i vaig començar a dibuixar com tenia que ser tot el plat de la reina, perquè ella fuma, l'altre toma unes herbes, el Pac dia que ser aquí, la tostadora allà. Bueno, a la una de la nit em vaig al llit, agotada, i m'adormo potser 3 minuts i m'aixeco. Dic, no, me'n vaig cap a casa. Jo m'he sobrepassat. Massa. Què penses? Que puc fer cuinar per una reina, un príncip? Estàs boja. I així va ser. Vaig començar a fer la maleta. Vaig agafar pànic a mitjanit i vaig dir, no, no pots marxar, diran aquesta espanyola sueca, desaparegut. Sí, no pot ser. I vaig pensar, calma't, demà jo li diré, ho sento molt, jo m'he sobrevalorat. Bueno, al dematí, sento que arriben la gent a dintre el menjador. Justament la reina tenia un mal de genoll que no va baixar, i la meva amiga, aquesta que tenia que portar la bandeja amb els esmorzar per la reina, ella tremolava, que tenia que pujar una escala grossa, eh? I ella tremolava com un d'allò. I, bueno, en fi, tots ells sentien que parlaven i, bueno, i anaven esmorzant. Jo, com a volta, sento una campana. La reina tenia una campana jing i el príncep tenia un de jang. I, bueno, hi vaig agafar la meva carpeta, un llàpid, un delantal, m'amuna jo, entro al menjador i diu, bonjour, monseigneur. Bonjour, Sofia, com te li veu? Com se troba? Mal. Mal? Mi mira així, pourquoi? Perquè diu, j'ai peur. Tenia por. I diu, no, ma chérie. S'aixeca, m'agafa la mà. On hi va a regardar el frigo? Vamos a mirar el frigo. I m'agafa la mà i encén cap a la nevera. Mira, això m'agradaria, això. Amb aquest restos farem allò. Ara si compres això, compres l'altre i farem això, això, això. Bueno, vam ser amics per sempre. Tu diràs. I com jo no feia res de menjar espanyol, ai, suec, feia tot català d'aquí, amb el xup-xup. La cuina de la iaia, que enamora tothom. El nostre tomàquet, els alls, les virgínies, tot el que és d'aquí, doncs, el sabor. I portava oli també, i portava pernil també, i portava meves... Tu t'havia de dir que no els agradava. Clar. Evidentment, no et volien deixar marxar d'aquesta... Truita de patata la van provar? Sí. I la paella, i vaig fer amb pollastres farcits, i vaig fer no sé què, no sé quant. I encantat. Però ell m'ajudava molt a la cuina, eh? Li encantava guisar. I en guisar molt bé. I un dia vam fer paella amb l'aeroport i dic, Sebastián, digue a la reina que tiro l'arròs, ara falten 20 minuts. Ella s'entretenia perquè fa moltes coses laborals, coses punt de creu, petit point, pinta porcelana, fa ple de collage, talla, fa moltes coses, però descansa, saps? I llavors passa 20 minuts i dic, bueno, mare meva, que no ve, que no ve. I bueno, me ve la reina a la cuina i me diu, perdona, Sofia, diu... Jo sé que l'arròs no espera la reina, no tornarà a passar. Ai, senyor. Ostres, veus molt això, bé. Això és monarquia. I tant. Monarquia de bicicleta, que dic jo. Sí, sí. I el futur rei ara, que he tingut el plaer de conèixer-lo molt íntimament, i és un nano encantador. És molt a prop al seu poble. Per això han d'estar orgullosos danesos. És algo molt, molt interessant. Sí, sí. Bueno, i a la monarquia sempre l'han valorat molt, no? Sí, però és el que passa, que són 900 anys. No està imposada, que és una cosa... I els reis, allà, no abdiquen. Ella no entrava al seu d'allò, però com ha tingut molt mal d'esquena i mal de genoll i ha estat malalta aquest últim any, jo crec que és una part que s'ha... I al final, quant de temps hi vas estar, doncs? Pues jo vaig estar, entre tot, primer 15 dies per maig, i llavors un mes de les vacances i després 15 dies per la vendímia. Si són 2 mesos a l'any estava. Vaig estar de 97 a 2002. Ah, és que em sonava que vas estar molts anys. Sí.
I llavors, no? Sí, i tinc una relació excepcional amb la família. Encara real, teniu relació. Sí, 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 sí. Sí, no? Sí, oh, sí, no? Sí, quina, sí, quina vida sí, més interessant. Molt. Ja veus. Sí, bueno, però el maco, maco també quan vaig anar a Àfrica, perquè Àfrica va ser al·lucinant, perquè jo tenia un fill que és xef, i ell havia estat 6 anys i mig a Alemanya, i llavors l'amo d'aquest restaurant obria un hotel a Gàmbia. I va dir, mama, me'n vaig a Gàmbia. I va estar 3 anys i mig. I jo vaig anar-hi mig any de governanta també a l'hotel. I tenia, pues, mira, 125 treballadors d'entre jardineria, housekeeping, tot, tot me tocava. Bueno, molt bé, molt bé, molt bé. I aquest mig any va ser al·lucinant, va ser interessantíssim. Que bé, tinc un amor per Àfrica immensa. Impressionant, no? Molt, molt, no, molt. No, no, o sigui, pel que expliques i també per tots els idiomes que has anat explicant, no? Vull dir que has pogut viure molt de, molt de món, has pogut conèixer gent sí, superinteressant. Sí. Molta i gent. I aquesta secció era no? Gent que vivia fora, no? Que ve a viure a Arenys. Llavors, ara, va, parlem una miqueta d'Arenys. Ai, sí, d'Arenys. Arenys, no? Aquest, que, jo sempre pregunto, com és que la gent ve a viure a Arenys? Què li troba a Arenys, no? Bueno, jo crec que primer la Riera és un impacte. La Riera té alguna cosa especial. I jo sempre he dit, aquest passeig que han fet aquí fora, jo volia que posessin tota la gent coneguda de Catalunya les seves impremtes, o mans o peus, de tot aquest passeig. Si fos el Paseo de la Fama de Hollywood. Home, igual, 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 que seria un altre nostre museu, que són molt macos, a Calisai. Bueno, jo, com vaig treballar també en la promoció econòmica, vaig tenir la gran sort de conèixer molta gent i sempre explicàvem per què. Primer era també per anar a menjar, que l'Arenys en aquella època tenia molta fama per als seus restaurants, el Pòssit de Portinyol, que va ser els més... Més sonats, no? Més coneguts. Sí. I a l'Hispània, sobretot, que no, Paquita, que no ho veiem, que és molt amiga. Un saludo per ella. I fins al cap, doncs, i la gent és un poble tranquil. És un poble tranquil i és acollidor. I el port, que la gent en aquest poble no utilitza gaire, que jo no acabo d'entendre això. Que la gent, el poble, no va al port. Al port. No. Clar, tenia que haver-hi no? més això activitats. Sí que... sí. Tu vas a Marbella, tu vas a partir d'Alicante cap avall, és veritat. Tothom va al port a veure'l. No sé què. Tenia que haver-hi més activitats per la gent. S'ha de dinamitzar. En bars i segur que... Hombre. S'ha de dinamitzar la zona del port, eh? Ah, tot el que tinc polítics. I tant, sí. Dinamitzar. Perquè jo vaig molt a Balís. Cada diumenge a música allà. N'hi ha un que... cada diumenge n'hi ha una persona diferent que canta. El Masnou. Però fantàstic. Realment, jo també vaig al Port Balis i està molt dinamitzat. Sí, sí. Molt bé. I jo penso, si t'haguessis de quedar amb alguna cosa d'Arenys, aquella cosa que dius, doncs, amb un racó, amb un moment, amb alguna cosa d'Arenys... Mira, jo cada dia, curiosament, faig fotos amb el mòbil. I ara he vist els fotògrafs d'aquí baix que han fet fotos que jo he fet amb el meu mòbil. Ah, mira. I llavors, aquesta passarel·la nova que tenim, que és una passada, que és a tocar ratlla, que la faig cada 2 o 3 cops a la setmana, perquè jo visc a l'altre costat del poble. Són 3 quilòmetres, que val la pena, no? Però els racons, el nostre cinera, que és preciós, que allà tinc un meu sogre, i jo crec que les platges d'Arenys, quan eren verges, que entre comilles, abans que van començar amb la draga i abans que van començar a espallar l'ecosistema que van fer, que això era a la barca que passava d'un costat a l'altre, que vosaltres no heu conegut. No, jo segur una que barca no. Que havia una passarel·la i llavors venia de Caldetes i passava a la platja de primera platja i llavors anava després del port i anava a Canet i pujava a Calella. Era preciós. I anàvem cap a Caldetes. Jo havia anat en aquella platgeta petitoneta, que ara no em surt el nom, eh? Però que de Lluc.
Sí, sí. En allà que anava, sí, que jo me'n recordo, sí, molt, d'anar, els pares anaven a buscar músculs. A buscar músculs, sí, sí, tant, i tant, i tant, i tant, i preciós, i preciós. Però el Lourdes també m'agrada, el Lourdes, que el Lourdes necessita una neteja, un canvi. Lourdes necessita, se necessita el mort al poble ara. Ara hem de cuidar-lo. Que jo sóc molt fan d'Arenys. I bé, quan vaig a poble, jo sóc de ciutat, jo sóc de filla de ciutat. I a Estocolm, perquè vaig criar-me just que em fossin passeig de Gràcia, diguéssim. Uh-huh. Però quan vaig a fora, sempre es dic, si sóc d'Arenys, vinc de poble. No, i dic, oh, d'Arenys, ets? Dic, sí, d'Arenys. I llavors, què teniu Arenys? I llavors jo explico que n'hi ha de so. Vull dir que porto Arenys en el cor i sempre li porto a fora quan vaig viatjo. I, francament, quan vas pel món, trobes molts catalans de cop i volta. Sí, i el curiós, ara, fa 2 estius vam anar-hi 3 setmanes de Suècia, Dinamarca i Noruega amb la Marianne, que suposo que la vindrà. I nosaltres vam anar a l'illa on jo vaig criar-me quan era petita, que era fora de Gotemburgo, que era una illa amb 250 habitants. Tots eren pescadors. Ni cotxes no hi havia, eh? Una preciositat illa. I vam anar-hi a un restaurant, l'únic que hi ha, i nosaltres parlem català entre nosaltres. A vegades parlem danès, un escandinau, que es diu. Bueno, hi havia una parella darrere nostra i veia ell que no es mirava, no es mirava. Diu, quin... Diu, perdona, quin idioma parleu? Diu, parlem català. Ah, Barcelona. Ah, català. I saben on està Catalunya, eh? Els suecs no ho saben. Doncs, Sofia, moltíssimes gràcies per haver vingut. Ai, gràcies a vosaltres. Per compartir aquestes històries tan esplèndides. Gràcies a vosaltres. Hauries d'escriure un llibre, Sofia. Sí, ja me diuen, ja me diuen. Amb tantes històries i tan xules. Però pensa que tot el que l'he explicat avui, l'he explicat tan mínimament a la gent, perquè la gent se pensa, quan parles que treballes per una reina i un príncep, pensa que a mi va ja molt el que m'està dient aquesta, que m'entens el que vull dir, però això no he al·legat mai. És la primera vegada que parlo obertament d'això en una ràdio. No l'he dit mai. No l'he dit mai. A petit comitè, sí. Doncs moltes gràcies. Ens hem emportat l'exclusiva de la Sofí. Sí, jo penso, la teva vida dona per molts programes, eh? Sí o no? Podríem molts programes de ràdio. Gràcies. La podríem anar convidant. Estàs explicant històries. No, d'històries i gent que coneguda. Que ha hagut gent molt interessant i molt divertida. Doncs vinga, queda fet de que si algun dia... La tornem a trucar. Parlem de la gent que he conegut. Exacte, clar, ja pots començar a fer la llisteta. Vale. Vinga, molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Posem una mica de musiqueta i continuem el programa. És allò inexplicable on tot queda en segon pla. Però si tu m'escoltes, si tu em fas ballar, tu em fas perdre el cap quan et tinc al davant. I passen les hores que no puc assimilar. Balla la bachata, una sardana en un pub, una sardana en un pub. Anem a regalar-nos un cine. Anem a regalar-nos un ball. A regalar-nos més festa. Jota o sardanes, no em facis triar. Pitant les parets de la casa, cada mà toca viatjar. Són festes al poble i m'espanta. Cervesa i xaranga, se'ns està fent tard. I la nit s'està acabant. No vull saber què passa si cap dels dos dona el pas. Però llences una mirada difícil de rebutjar. És allò inexplicable, on tot queda en segon pla. Però si tu m'escoltes, si tu em fas ballar, tu em fas perdre el cap quan et tinc al davant. I passen les hores que no puc assimilar. Balla la bachata, una sardana en un pub. Una sardana en un pub. La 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 la
Una de les regles bàsiques de l'univers és que res és perfecte. La perfecció simplement no existeix. Sense imperfecció, ni tu ni jo existiríem. Stephen Hawking. He parlat amb tanta gent, uns de prop i altres de lluny, tot buscant una resposta que m'apropi més a tu. Per poder mirar-nos junts al món, ens queda més a prop del cor. Junts, tu i jo, desfem les penes, som el foc. Qui il·lumina tot, tot, tot? Qui il·lumina tot, tot, tot? Qui il·lumina tot, tot, tot? Ens hem fet tantes promeses, hem volgut volar tan lluny, però potser el que val la pena és tenir-nos al costat. Ens volem un infinit, ironies dels mortals, quan potser només cal veure'ns per encendre els nostres ulls. Junts al món, ens queda més a prop del cor. Junts, tu i jo, desfum les penes, som el foc. Qui il·lumina tot, tot, tot? Qui il·lumina tot, tot, tot? Molt bé, doncs seguim el programa. Que fort, eh? Quantes històries té la Sofia per explicar, que ens ha explicat, i segur que li han quedat mil històries més. Ens han explicat per quatre explicar-nos. Només, que té ple, ple, ple. Bueno, és que us hem de dir que, clar, els que ens esteu veient, sí que potser ho heu vist, que per aquí sobre hi havia àlbums, i ara hem fet una miqueta més de peron, perquè ens estava ensenyant coses doncs, que tenia de records i fotos de la Casa Reial, no?, de França, vull dir, totes les històries que ens estàs explicant i realment, doncs, és brutal, no? O sigui, que hi hagi gent que visqui aquestes històries em sembla una meravella. Però, bueno, va, entrem a la segona part i última del programa, nenes. Ai, nenes, us he dit, que fort, no? Veus? Som nenes. Nenes. Jo, a més, amigues els dic nenes. Per tant, nenes. Entre nosaltres et diem. Tu sempre diem titi, nenes. Titi. Nena, nena. També som nenes. Molt bé, doncs va. Hem dit que parlaríem d'avui, fa 40 anys, de la primera emissió, si no vaig errada, en directe. Bueno, la primera transmissió, no? De TV3. Llavors, a veure. Què ens expliqueu? Què m'expliqueu? Perquè jo no ho vaig viure en directe, això. Bueno, això és com el primer de... Vau veure, per exemple, quan Neil Armstrong va arribar a la Lluna, no? Que també va ser com va, un moment... Això va ser l'any 69, no hi era. No hi éreu, vale, vale. Perdó. No t'apassis, eh? Jo tinc una teoria, però ja parlarem una altra. Perdó, ara us he fet massa gran, això. Però, vale, doncs no, en aquell moment no estàveu davant de la tele, però quan TV3 va fer la primera emissió, sí, no? Això sí, però jo no me'n recordo. El 1983. Sí, 83, fa 40, sí, 83. Quants anys teníeu, a prox? Pues mira, el primer programa va ser el 10 de setembre del 1983. Sí, és que avui he vist que hi havia... I qui... Digues, qui dispara. Vale. Bueno, el programa el va fer en Joan Pera, que justament aquest any fa 60 anys que està en el teatre. Per tant, per ell és com una doble celebració. Que fort. Sí, jo he vist que hi havia... El que feia... No, en Joan Pere va ser el Miquel Calçada. Miquel Calçada, sí. Els dies claus. Bueno, ara tenia... Els dies claus, es deia. I tot i que no va tenir programació regular fins al 16 de gener de 1984. És que jo avui he vist a Twitter polèmica de la gent dient no. Bueno, puc dir, he vist un tuit de la Roser Maresma. Si ens escolta, doncs mira, ho sabrà. Que deia, però no es va fer la retransmissió al setembre? Diu, perquè jo recordo... No, ella deia, diu, jo recordo d'anar a la festa dels 20 anys al Palau Sant Jordi per la Diada. I llavors li han dit, no, perquè el primer cop que es va emetre va ser com el 10 de setembre, però de forma a partir regular va ser a partir del 16 de gener del 84. Per tant, per això avui es fa 40 anys que TV3 doncs, s'emet regularment. Exacte. Molt bé, doncs ja ho tindríem. I què m'expliqueu de TV3? Perquè, clar, vosaltres i jo hem vist coses molt diferents a TV3. O sigui... Ostres, jo he apuntat aquí alguns programes. Sèries i programes, i dic, igual. Va, a veure, digue'ns en algun... A veure si és que ja només de pensar que és que abans, quan érem petites, teníem tres canals, no? La televisió espanyola,
La 1, la 2 i la 3. I la 2 i la 3. La TV1, la TV2, que eren, bueno, sí, de la mateixa, espanyola, sí, i la TV3. O sigui, teníem tres canals. Imagina't ara pensar això. I el millor de tot era quan estaves allà assentat, no? Després de sopar a la família. I... va! Qui s'aixeca a canviar el canal? Puja la tele. Puja la veu. I t'havies d'aixecar del sofà. Et deia, pots pujar la veu o pots baixar la veu? Us en recordeu d'això? No, dèiem puja la tele. No, puja la tele. Puja la tele, que no és que puja la veu de la tele. L'agafeu i cap amunt. Però d'això sembla una tonteria, però... que grans que som. Que grans. Va, comidigues algun d'aquests programes, a veure si... i potser jo no sé qui són. Va, ja, per exemple, el de... bueno, aquests potser no eren tan... he agafat així, però potser no són tan llunyans, però Àngel Casa Show. Sí, home. Divendres a la nit, no? Okay. Àngel Casa Show, tu l'havies vist? Àngels, què? Casa Show. Àngel, Àngel. No. Què vols, l'amiga? Ah, bueno, perdoneu, per qui ens està sentint, en Juanito ens ha ficat la sintonia de fa 40 anys de TV3. Uau. Perdona, la podríem ballar de festa, comir aquesta música que trobo. La podríem posar a vaquinera. Podríem fer un remix dels detalls o alguns d'aquests. Llavors, per exemple, que m'ha fet molta gràcia, que era d'en Josep Maria Bach, era Filip Prim. Sí, tanquem la paradeta. I la parada. Tanquem la paradeta. Era un concurs, feien abans de sopar. Sí. Molt bé. Bueno, llavors hi havia molts de Bon Dia Catalunya, la columna de la Júlia Otero, Bàsquet Mania, el vestidor, aquests eren d'esport, Forat 18, Temps de Neu, que també feien un programa del Neu. Ah, sí? Sí. Que fort. 30 segons. Amor a primera vista. Ai, sí. Tant. Amor a primera vista. Perdoneu, Amor a primera vista. La cançó d'Amor a primera vista. La Montse Guallar i l'Àlex Casanova. Àlex Casanova. Perdoneu, Amor a primera vista era com un First Dates d'ara? Correcte. Exacte. Bueno, era molt divertit, eh? Estava, bueno, però vull dir que anaves a... Amor a primera vista. Molt bé, doncs... Aquest va tenir molt d'èxit, perquè era fet, també era fer com concursos, no era... Fes dates, arribar i coneixes i sopen i... I aquest què feies? Aquest feien concursos, havien... No? Feien preguntes. Bueno, feien preguntes. I llavors estaven que no es veien, eh? O sigui, ells escoltaven. Llavors triaven segons la veu, les coses que deia, triava la persona que deia. No és... Estic tirant de memòria, no? Ara no en recordo si es veien o no. Betes i films. Ah, sí. De què anava aquest? No me'n recordo. No anava de pel·lícules. Betes i films? És que aquest era molt, molt sonat, també, en que aquella època. Que algú ens ho digui. Sí. Va, algun dels nostres oients que Teresina. Tenim... Què? Les Teresines, sí, home. Mira, però aquestes també les sé jo. I ara et diré un que porto... el meu fill, perquè no em sent, l'Aritz, però que cada dia, durant un mes, el portem veient, és a dir, ho hem vist 20 vegades cada dia. Crec que sé que em diràs. Jo també. Plats bruts. Exactament. L'estic veient cada dia. Jo també l'estic veient. Mireu, us vaig... Que boníssim. És que mira, ara sentim les Teresines. Bueno, llavors també hi havia les típiques novel·les. Perdoneu, un moment, Plats bruts. És que tenim algun comentari aquí al Facebook, Juanito, que en Jordi Collet ens diu bona nit, m'encanta el vostre programa. Gràcies. I llavors ens diu, a mi la sèrie de TV3 que m'agradava molt era Plats bruts. Sí. Jo crec que Plats bruts és la típica que tothom ha vist. O sigui, jo crec que ningú no ha vist Plats bruts. I no et canses. I que no et canses. I que tens aquells capítols especials que veus en èpoques de l'any. Perquè, per exemple, tothom al Nadal mira el Un dia normal. O sigui, tothom ho mira. O el d'Anem a la platja, tothom el mira a l'estiu. I per tant, jo crec, de fet, aquest estiu... Mireu, ara escoltem Plats bruts. Molt bé, doncs aquí teníem la sintonia de Plats bruts, a veure que la Cristina ens explicava una anècdota actual. No, que la meva filla a l'institut li han fet fer un treball de català que han de mirar un episodi dels Plats bruts i respondre unes preguntes d'això, vull dir que és superactual. Jo crec que sí, que i a tothom... A més,
a més, fa poc vaig veure una notícia que deia per què Plats Bruts és una sèrie que no cansa, o sigui, que la gent continua mirant després de tants anys. Doncs sí. A veure, com bueno, llavors, no, llavors, ara hi ha alguna novel·la, Nissaga de Poder. Sí, home. Bueno, totes aquestes. El Club Super 3 també, que ha funcionat. Nissaga de Poder, jo crec que tothom la... O sigui... I Polseres Vermelles. Ai, sí. Polseres Vermelles, ja és més de cap sí, aquí. Sí, he fet una mica de tot. Vale. Però jo aquesta l'he tornat a veure fa poc. Polseres Vermelles. Sí. Que fort, jo us haig de dir que jo sóc molt... O sigui, jo sóc de les poques persones que actualment, quan arriba a casa, fica la tele. O sigui, jo... A mi m'agrada Netflix i Prime i aquestes coses, però jo, a mi m'agrada ficar la tele. O sigui, fer zapping, saps? Molt bé. I per tant, i també us haig de dir que sóc molt de sèries de TV3. O sigui, jo sóc molt fan de Majoria Absoluta, Un per l'altre, Plats Bruts, que estic parlant de sèries del 2000. Sí, sí, sí. Plats Bruts, quina més teníem? Infidels, que era brut, que per mi és de les millors. Boníssima. Vull dir que jo crec que al final s'està fent, o sigui, tresines, també, però que moltes de les coses s'han fet perquè les xarxes socials les han tornat a portar. Perquè, per exemple, les tresines, el Twitter és ple de gifs i de memes de les tresines i que tothom se sent identificat. Jo crec que tothom a la vida ha vist el programa de les tresines decorant el carrer Verdi. És que és boníssim. De gràcia. Vull dir, és que jo crec que són coses que... I aquesta de les tresines no hi ha una que surt a Plats Bruts, que és agafada iaia? Sí, sí, la, com, la Carbonell. No, la Carbonell, la iaia Assumpció. Ai, és boníssima. Ai, és que la iaia Assumpció. Us haig de dir una cosa. He buscat Betes i Films. Vale. I era un programa de vídeos domèstics dirigit per La Trinca. Com un Jonas Apple. Que es va estrenar el 26 de juliol del 1990. Sí, com... I va tenir diversos presentadors i presentadores, com pot ser Rosa Maria Sardà, Àngels Gunyalons, que la tenim ara al programa, Mònica Randall, Mercè Arangnega, ara estic quedant fatal. Arangnega. Veus, estic quedant fatal perquè en Xavier Sardà estic quedant fatal perquè és el típic cognom que no em sortia. Vull dir que va tenir molts. I una altra sèrie que crec que també la feien a TV3, que jo crec que també és del món de tresines i companyia, era la de... O Espanya, o sí, Europa. Boníssima. Boníssima, o Europa primer va ser. O Europa, no? Primer. I després van fer O Espanya. I si us haguéssiu de quedar amb algú de TV3, amb què seria? Allò que diguessis. Doncs em quedaria, no sé, amb aquest programa, amb aquesta sèrie, perquè hem dit programes, però també, no? I sèries, vull dir que també hem dit coses. Però si us haguéssiu de quedar amb algú... De cop, que jo veia un programa que és que ara quedava malament també, perquè no sé el nom, però... Hi havia l'apartat final del programa, era la frase maleïda. Que jo no sé si era Tres Pis i Repicó. Pot ser. I a mi posava una tensió aquell moment. Era tota la família, perquè eren de la família, i havien de dir una paraula cada un per fer una frase. I s'havien de recordar de la paraula que havia dit l'anterior. Això és el que m'hem intentat. Sí, vam fer una vegada nosaltres. I això em posava d'una tensió. I ara, mira, m'ha vingut aquest moment, No sé, vosaltres. Tres Pics i Repicó. Tres Pics i Repicó. En Bassas. Sí, en Bassas. Sí, Antoni Bassas i escrit per Joaquim Maria Puyal. Exacte. En Puyal també. Un d'ells. Va, Comiam, si t'haguessis de quedar amb algú... Ai, no ho sé. O Manzan, si t'haguessis de quedar... És que no sabia què dir-te amb una cosa. Home, la primera sèrie, Poblenou, brutal. Poblenou, gran sèrie. Us haig de dir que el cor de la ciutat, que no l'hem dit, per favor, o sigui, Juanito, jo crec que hauries de buscar... Jo em quedaria amb els partits de futbol del Barça quan el donaven per TV3. A veure, de quin... En Juanito ens diu, a veure si sabem de quina és aquesta ciutat. Estació d'enllaç. Estació d'enllaç. Aquesta també, clar. Era bona. Passaven a una estació, sí. Que fort, aquesta que ara no... Veus la sèrie, veus el muntatge, que cutre era, no? Sí. Una mica. Home, total. No? Però que sí. Jo el que diria de TV3, no sé, fent una reflexió que molta gent ha criticat a la cadena, però en molts moments ha apostat per coses molt, molt innovadores i molt trencadores, no? També, moltes coses. Molts programes han sigut més trencadors, inclús han fet documentals i això de que a vegades no es parlava de coses, han apostat per una... Sí. Per ser així més trencadors, no tan clàssics o conservadors, sinó més trencadors i més moderns. Hi ha hagut molts documentals bons. Sí,
Molts. Que en aquella època no. Inclús, no, no, inclús molts de fora que s'han portat aquí, que a vegades no veiem coses de fora, no? I aquí les han importat i jo penso que han fet una aposta bona per modernitzar una mica la televisió. Quants treballadors té TV3? Va. Quants treballadors creieu que té TV3? 2.356 empleats. Mare meva. Déu-n'hi-do. Són molts, eh? Però TV3 o la Corpo? TV3. TV3, eh? TV3. Va dir, perquè pues, en són molts, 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 la veritat. Jo us haig de dir que si m'haig de quedar amb alguna cosa, jo em quedaria amb el Super 3. Perquè, clar, més que res, perquè, o sigui, jo crec que és molt important que els infants, no, tinguem un referent català dintre dels dibuixos animats, no? I que amb les meves amigues molts cops ho parlem i ens ve el cap, doncs, com, no sé, Doraemon, les espies de veritat, la màgica de dormir, la Sakura, caçadora de cartes, el no sé què, no sé quantes, i dius, uala, no? I fins i tot, en Tomàtic, en Petri, Amic. No? Amic. Després, què més hi havia? Un que era de dibuix de contes, que el feien a la tarda, vull dir que jo crec que al final, doncs, també jo em quedaria amb el Super 3, perquè crec que és important, doncs, tenir un referent. I, sobretot, Detectiu Fona. Mira, i les tres bessones. Ah, i l'Arale, per favor. I l'Arale. Sí, és que jo crec que tenim... Detectiu Conan, jo també l'havia vist. Coses brutals, total. Va, queden 4 minuts per acabar el programa, encara que no us sembli. Vull dir una cosa de TV3. Clava. Que el mes de maig vam fer una cursa popular. Veus? Sí. Amb això dels 40 anys. I un programa de ràdio especial que es deia Ruta 40, a més, el 21 de juny, ho van emetre el 21 de juny, però que ho havien fet ja amb antelació i que faran una altra celebració. Molt bé, doncs esperarem les celebracions de TV3, a veure què ens porta. Va, comentaris que s'han anat fent per les xarxes. En Jordi també ens diu, en Jordi Collet, Mr. Bean, que també feia riure molt. Boníssim. Sí, boníssim. La Mercedes Nadal ens diu bona nit, Arenys. Bona nit, Mercedes, que l'hem tingut algun cop al programa. La meva mare, que diu, sobretot... i sortia la Vicenteta. Sí. Ah, sí! En el que has dit tu. En el de Betes i Fils. No. A l'altre. En el de la frase maleïda? No. Tres pics i repicó. Tres pics i repicó. Sí. Sortia la Vicenteta. La Vicenteta, que era de València. Sí. Pues diu, la meva mare diu i sortia la Vicenteta. Vestida. Sí. I en Jordi Collet també ens recorda amb TV3 a Tori el Ninja, que és una altra de les sèries doncs, que també van venir cap aquí. Sí, que molt bé aquest recordatori de TV3, Juanito, que ens ha ficat doncs, les sintonies que sempre van acompanyant i agraden molt. I tanquem TV3. I per últim, que avui que us he dit que era el Dia Internacional de què? De les croquetes. Us agraden o no? Molt. Molt. Sí, d'aquelles, però en podeu menjar il·limitadament? No, però... No, perquè estan fregides i cansa, no? Però... I quina, us quedaríeu amb quines, per exemple? No sé, hi ha les de bacallà, pollastre, ceps i no sé què. Les de ceps m'encanten. Les de ceps a mi també m'agraden molt. Però són comprades, clar. Evident, sí. Totalment. A Barcelona hi ha un lloc que es diu Croquecat o alguna cosa així, que és tot croquetes. Sí, però de mil. No són de Blanes, aquesta gent? És una cadena, potser. Ah, no sé, jo he vist el restaurant a Barcelona. Un d'ells. Potser tenen cadena. Molt bé, doncs... Bueno, a la pandèmia, per exemple, nosaltres a casa vam aprendre a fer croquetes a la pandèmia. Jo no n'he fet, ho feia el meu home amb els nens. Bueno, molt bé que estiguessin entretinguts, està bé comer. Però que n'hem fet moltes vegades de pernil salat i superbé. El bo és que les croquetes pots fer de moltes coses. Sí, per tant, el que se t'acudeixi... Us haig de dir que a mi les de pernil salat no... No són de les meves tops, preferides tampoc. Però bueno, les que sí que cardolla, m'agrada molt. Home, les de cardolla. Ben fetes. Bueno, avui, com que porto jo els cascos, m'està dient el nostre tècnic Juanito, que no t'he dit res, però moltes gràcies avui per estar aquí, m'està dient que... mira, la Rita Vancells, bona nit, imperfectes. Va, tanquem ja els comentaris amb la Rita. Bona nit a tots. Dir-vos que és un plaer haver estat una setmana més aquí, que tornem la setmana que ve, que d'aquí poc s'apropa Carnaval i tindrem programa especial també el dimarts de Carnaval, ja veureu què farem, però tornarem a sortir al carrer les reporteres ditxaratxeres. I res, molt bona nit, imperfectes, i que vagi superbé la setmana i fins la setmana que ve. Bona nit. Bona setmana, adéu. I alegria en el seu cor.
per aconseguir-ho abans hores de lluitar. Sé que ho faràs per mi. Ràdio Arenys, la primera en entreteniment.